Altre cop veiem el vaixell i el far com a elements centrals de l'escena i una enorme extensió d'aigua amb les illes al fons. Com us heu fixat, seguim sense haver trobat a ningú, cap vestigi d'humanitat. No hi ha cap persona, ni res que ens indiqui que aquesta illa que hi havien hagut persones, ni que sigui poques, abans que nosaltres. Hi ha els fars construïts, però sembla que han estat abandonats moltíssim temps. I bé, ara ve una part xunga, ¿vale? Vull dir, això s'ha d'assimilar molt bé. El primer cop que em va passar va ser una mica per gilipolles, perquè volia arribar nedant fins al vaixell a veure si em deixava el joc i dic, hi haurà una barrera invisible, ¿vale? Però no va ser així. Recomano sobretot que quan passi el que ha de passar aneu parant per intentar veure les diferents escenes, val? Hi ha grups de gent que s'ha anat fotograma per fotograma, és a dir, ha gravat el joc i ha anat fotograma per fotograma en aquest moment per intentar mirar les escenes. Més o menys s'ha interpretat quines escenes són les que es mostren. No és res de terror, òbviament, val? Ja us he dit que aquest joc és psicològic, juga sobretot amb la soledat, amb els sorolls, amb l'atmosfera. No us espereu cap screamer ni cap cosa estranya, val? No passa... Bueno, en fi, ara ho veureu. Intento anar cap al vaixell, I com veieu, el personatge és subnormal i s'enfonsa. Molt bé. I tornem a aparèixer a la costa, val? És a dir, per alguna estranya raó, el nostre personatge és incapaç de nedar. I quan s'enfonsa i va ofegar-se, el propi narrador ens diu que tornem a la illa. Val? És a dir, no és una casualitat, no està fet per casualitat que estiguem en una illa. Simplement és que no podem... Te dejaría regalos fuera de tu retiro, en este espacio intermedio entre el acantilado y la playa. Te dejaría panes y peces, pero los bancos de peces se han agotado y ya no me queda pan. Remaría hasta tu casa en una barca sin fondo, pero temo que ambos nos volvamos locos con el parloteo de las criaturas del mar. I ara ha parlat de criatures marines, pans i peixos, que és una cita bíblica, vale? És una situació de la Bíblia, Jesucrist multiplicava pans i peixos, bueno, ha semblat una referència, vale? I ens trobem amb això d'aquí, que és la pintura fluorescent que hem vist al far. Per tant, la persona del far ha arribat fins aquí i ara ens ha dit, doncs això, que tornessin cap a la illa. No podem sortir de la illa perquè som incapaços de nedar, és a dir, estem tancats dintre d'aquesta illa. No podem escapar, no sé que sigui amb un vaixell, i pel que estem veient, tots els vaixells que han arribat aquí han arribat destrossats. La il·luminació, una meravella, vull dir, les textures de les parets, brutal, vull dir, és que és magnífic, vull dir, el joc és bestial. El que us deia, la pintura fluorescent, això d'aquí és un fragment de... Bueno, és un error, és un bug, és un pot de pintura que els programadors van ficar cap a dintre de la terra i sembla una peça de plàstic, però bueno, és un pot de pintura. I aquí veiem coses que semblen cèl·lules, neurones, és a dir, coses que semblen material mèdic. Val? Això d'aquí, per exemple, sembla moltíssim una neurona, el diagrama d'una neurona, val? El dibuix d'una neurona. Això és un altre cop un diagrama químic, amb una mica d'art pel voltant, però torna a semblar metanol. Més capses de pintura, un llit, val? Com ja hem escoltat abans des de fora, aquí vivia un ermitany que va viure 117 anys o alguna per l'estil. Aquí hi ha diverses memòries i potser el qui vivia aquí era justament el narrador, el que ens està explicant ara el que va passar. La veritat és que de moment ho desconeixem. Més
dibuixos. Això no sé ben bé què és, però també està fet amb el mateix material. No m'estranyaria gens que això fos algun tipus de virus o algun bitxo per l'estil, per la manera en com està d'allò, els tentàculs aquests que han ficat per aquí al voltant. Bueno, proseguim. Seguim veient més coses. Això d'aquí sembla un arbre, com el que hem vist a la platja, l'entorn aquell japonès. I això d'aquí és roba. Roba, una cartera i a més roba d'allò. Roba que sembla d'una època, és a dir, és una corbata, és un d'allò. No sembla pas que sigui d'una època massa antiga, vull dir, sembla una època més aviat contemporània i a més roba de mudar i que porta aquí bastant de temps perquè està bastant tacada de sal i coses. Això d'aquí són els peixos i pa que ha estat atacat per mo, és a dir, per fongs. Això d'aquí és una referència al que acabem d'escoltar quan hem entrat per la cova. D'acord? Bueno, un altre diagrama, un dibuix, un altre pot de pintura. Seguim desconeixent qui és el que vivia aquí, però òbviament ara ja tenim els primers vestigis de que aquí hi ha hagut alguna persona i això no està lo suficientment deteriorat com perquè hagi passat massa temps. Vull dir, el pa sí, però unes setmanes hauran passat. Per tant, la persona del far potser és la que estava vivint aquí i es va quedar tancada al far o alguna cosa per l'estil. El que deia, l'arbre, un arbre que sembla l'arbre de la vida, també amb pintura fluorescent, i sembla que ens deixen sortir ja. Intentaré acostar-me per... Ho heu escoltat, oi? Que sembla com si hagués relliscat o haguessin caigut pedretes. Bueno, tirem per aquí. A veure on ens deixa sortir. Vale, no ens deixa sortir, simplement és redundant. És a dir, dones la volta per aquí dintre, t'ensenyen els logos, les cosetes aquestes, i tornes un altre cop a sortir per la cova. Per tant, estàvem anant bé abans. El camí correcte per seguir amb la història és cap a dalt. Menys mal que he baixat, perquè si no l'haguéssim liat bastant parda. I aquesta cançó que escoltem ara és November, de la banda sonora de Dear Esther. La banda sonora acompanya moltíssim la soledat de la illa, vull dir, és increïble. Vull dir, jo ara perquè estic parlant, però si teniu l'oportunitat jugueu a aquests jocs sols, a casa amb cascos, amb la màxima resolució possible. Jo ara ho estic gravant amb 1/3 de la resolució normal, vull dir, i amb els gràfics baixats. Aquest joc a tope és brutal, vull dir, transmet moltíssima soledat, però alhora és tan maco, vull dir, estàs amb la música, estàs amb les imatges aquestes, amb l'aigua, refracció, vull dir, és que sembla que estiguis caminant a la vida real. Él sigue manteniendo que no estaba borracho, sino cansado. Yo ya no puedo realizar el juicio ni la distinción. Yo estaba borracho cuando desembarqué aquí, y también cansado. Ascendí por el sendero del acantilado casi a oscuras, y acampé en la bahía donde el pesquero yace parado. No fue hasta el amanecer cuando vi el refugio y decidí hacer de él mi alojamiento temporal. Esperaba encontrar la antena y el transmisor oculto en una caja impermeable en algún lugar del monte. Tenía cierto aire de incomodidad y, al igual que otras construcciones de por aquí, la erosión parece haberlo evitado por completo. Vale. Com estava dient, el joc maquíssim, i ara el narrador ens ha parlat d'un petroler o un vaixell que està encallat a una illa. Va dir que va pujar per aquí a les fosques seguint l'antena, esperant que hi hagués un transmissor amb un impermeable, que de normal és el kit de supervivència bàsic dels vaixells. I també ens ha parlat d'un refugi i d'una persona que no sap si estava borratxa o només cansada, que no sabem exactament qui és. Podria ser l'ermitany o el Paul o alguna persona d'aquestes que ha comentat.
però diu que ell sí estava borratxo quan va arribar a la illa. La qual cosa ens indica que podria ser que ell mateix hagi estat la persona que ha causat l'impacte del seu vaixell, és a dir, possiblement ell és qui ha fet naufragar el seu vaixell, el vaixell aquell que hem vist allà, o un altre vaixell, no ho sabem encara, i potser nosaltres érem part de la tripulació, val? I el que ens està parlant és el narrador, el capità. Bé, aquesta part ja l'hem vist abans, el diagrama químic d'aquí, el llibre de química. Ja hem vist que per allà és impossible passar, tot i que a mi m'hagués fet bastanta gràcia perquè hi ha les barreres aquestes i té pinta que hi hagi alguna cosa. Hi ha moltíssima gent que desactiva la col·lisió i es fot per llocs d'aquests en plan il·legal total. Jo no ho faré, tot i que es descobreixen bastantes més coses, per exemple, el que ens ha passat per davant de la finestra, què passa si et fots dintre de l'aigua del tot, coses d'aquestes. Es comenten, es veuen millor si et cargues una mica el que ve a ser les limitacions del joc, és a dir, si pots traspassar parets i mirar-te coses d'aquestes, perquè com que tot està escripejat, mira, saps? Vull dir, et permet veure coses que d'altra manera no pots. Em sembla que aquí s'acaba el capítol 1, no sé quants capítols hauré fet d'això, simplement hauré fet talls i ja està, vosaltres ho veureu. Així que, bé, suposo que aquí s'acaba el primer capítol de Dear Esther.